Viladecans serà els dies 28 i 29 de maig la seu del tercer Congrés de Dones del Baix Llobregat. Sota el lema 100% ciutadania, la presidenta del Consell Comarcal, Rosa Boladeras, ha presentat a Sant Boi una de les nou subseus, als eixos de treball i als objectius d'aquest congrés, on es preveu la participació de més de 700 persones d'arreu de la comarca. Evidentment, per la ciutat de Viladecans va ser una notícia molt positiva. Per nosaltres és com una resposta a un treball de moltíssims anys de perseguir aquesta igualtat, de fer un treball integral amb moltes entitats de Viladecans, amb molts sectors, i en realitat és que Viladecans forma part d'una gran família que és la comarca del Baix Llobregat, i ens ha tocat tenir la sort d'acollir el tercer congrés de les dones del Baix Llobregat. L'eix transversal del Congrés serà la corrent feminista del segle XXI. Els nous rols, la igualtat d'oportunitats i la violència masclista són altres dels eixos que vertebraran aquest Congrés. Un Congrés que pretén donar continuïtat a la feina feta a la comarca des del teixit associatiu, sindical i de les administracions per fomentar la igualtat real. El resultat del Congrés s'ha de veure plasmat en unes conclusions i en un full de ruta d'actuacions a seguir per part de l'administració, per part de tota la societat, però jo penso que el veritable fruit d'aquest congrés hauria de ser un pas més en el canvi de les mentalitats, en canviar les actituds i en canviar la forma de fer i la forma de ser d'homes i dones per construir una societat millor. Aquest tercer congrés, jo penso que la seva característica o el que el diferencia als anteriors és que el nostre marc, el marc jurídic, quan parlem d'igualtat, és molt diferent, perquè els dos anteriors no hi havia la llei d'igualtat, no hi havia la llei de violència, i ara tot això ja està fet. Ara el que hem de fer és donar el pas social per estar equiparats al nivell jurídic que tenim, i és treballar la quotidianitat, treballar el dia a dia, perquè aquí són els grans canvis. El disseny i l'organització del fet de tenir un tercer congrés de les dones al Baix Llobregat és també un acte col·lectiu en el que hi participem activament molts municipis de la nostra comarca. Sant Boi, que acumula una llarga trajectòria de polítiques i d'apostes reals per la igualtat de gènere, ha volgut formar part de les activitats vinculants al Congrés des d'assumir el rol de subseu. Durant aquests mesos, els municipis que són subseus, Abrera, Castelldefels, Cornellà, El Prat, Sant Boi, Molins de Rei, Martorell, Esplugues i Sant Feliu, realitzaran diferents activitats que serviran de punt de partida del tercer Congrés de Dones del Baix Llobregat. Per conèixer el programa d'activitats podeu consultar el web www.elbaixllobregat.net/congrés.dones.